Els alcaldes de Deltebre, Lluís Soler, i el de Sant Jaume d'Enveja, Joan Castogonell, han insistit que el pont Lo Passador ha suposat un abans i un després per a la història dels dos municipis, no només des del punt de vista de la comunicació, sinó també de cohesió social. Amb els 10 anys del Passador, Deltebre i Sant Jaume obren una nova etapa de col·laboració conjunta. Els dos alcaldes han avançat que s'està treballant per fer de Deltebre i Sant Jaume un nucli important de serveis, tant a nivell sanitari com de seguretat. Avui per avui és necessari, imprescindible, que hi hagi un cos de seguretat al cor i la capitalitat del Delta, és a dir, a Sant Jaume o a Deltebre, Deltebre o Sant Jaume. Avui per avui és necessari que se comenci a projectar el que és el centre de salut del Delta. Avui per avui és important que poguéssim tindre un parc de bombers, ja sigui voluntaris ja d'entrada o un parc de bombers. Tots són reclamacions que en aquest cas, en la suma conjunta de Deltebre i Sant Jaume Deltebre, serà molt més fàcil per al benestar futur i les oportunitats de la nostra conciutadania. Que entre els dos pobles tinguéssim de tot i no mos calgui anar a cap puesto, sobretot per cap servei bàsic, no? Ho hem de procurar tindre-ho tot aquí. Però per això també es necessita, que també ho he comentat diverses vegades, molta mà esquerra, molt de saber fer pels dos consistoris, perquè tampoc no podem donar la sensació de que un poble se menja l'altre i que en un futur, doncs això, sense pensar si estem en un costat de riu o a l'altre, ojalà ho poguéssim tindre tot aquí a casa i no mos calgui desplaçar, sobretot per allò que la gent més necessita, no? Temes de metges i aquestes coses, que ho poguéssim tindre tot el més a prop de casa possible. Sobre la possibilitat de pensar en una futura comarca del Delta, Lluís Soler ha recordat que ara mateix no hi ha cap debat territorial obert, però que és una opció que no es pot descartar en un futur. Joan Castogonell ha demanat avançar-se a tot això a través d'una mancomunitat entre els dos pobles. Avui, coincidint amb el 10è aniversari del Passador, s'inaugurarà un nou sistema d'il·luminació del pont que es posarà en marxa esta nit i que permetrà donar llum i color a Lo Passador per celebrar les fites i dates més destacades. L'actual context marcat per la pandèmia no ha permès la celebració d'un acte de commemoració. Amb tot, els dos ajuntaments estrenen avui per les xarxes un vídeo de commemoració dels 10 anys del pont.